La situació, evidentment, és tràgica a la Sagrera, no sé ja amb quin qualificatiu anomenar-la, no? perquè com a Ajuntament, com a administració més propera als veïns i les veïnes, estem molt a prop dels veïns i de les veïnes, dels barris que pateixen aquesta enorme ferida oberta. No? El mínim, no?, és que es comparteixi la informació amb qui es comparteixen les responsabilitats a tots els nivells en l'execució d'aquesta obra. I per això hem dit que efectivament aquesta anomalia de manca d'informació i d'interlocució és el que segur que es pot subsanar immediatament.